constatació de que la crisi econòmica ja està arribant a l'ocupació. Aquesta crisi econòmica que estem patint, si miréssim les dades del primer trimestre, comparativament no era significativa, però amb les dades del segon trimestre i sumant-les amb les del primer trimestre, per desgràcia, el primer trimestre a Catalunya s'han deixat de fer 100.000 contractes. 100.000 contractes que estan afectant a tots els sectors d'activitat. Ha saltat la destrucció d'ocupació o la no contractació del sector de la construcció a d'altres sectors i de manera significativa. I el més preocupant, junt amb la destrucció d'aquests 100.000 llocs de treballs, és que el segon trimestre normalment era generador d'ocupació respecte al primer. I enguany, el segon trimestre del 2008 ha destruït ocupació a Catalunya. El creixement de la contractació per sectors ens trobem que la indústria ha fet un 13% de contractes menys, dada molt preocupant. La construcció ha fet un 26% de contractes menys, dada, per desgràcia, que té una evolució des del primer trimestre, i manifestat que la crisi estava en el sector de la construcció, i el sector serveis, que és on englobaríem tot el que parlàvem de les activitats del turisme que s'hagin pogut generar d'ocupació, tot i així ha fet menys un 6%. Per tant, tots estem, i a l'agricultura sí que ha pujat alguna cosa, però l'impacte i és principalment per als temporers, però l'impacte que té en el conjunt de dades no és significatiu. Un 30% de la contractació és de mà d'obra no qualificada. Què vol dir? Que malgrat els discursos cofois i idíl·lics de les administracions i les patronals a l'hora de voler crear una sensació de que el que importa és la formació, la qualitat en l'ocupació i, per tant, uns nivells d'ocupació més elevats i, en teoria, uns nivells salarials i de condicions de treball millors, aquestes dades el que diuen és que majoritàriament s'està contractant feines de baixa qualificació. Per tant, seguim tenint un mercat de treball precaritzat, perquè tot i que veureu que en alguns moments la contractació indefinida sembla que pugi, en alguns casos és un fals miratge. Per què? Perquè com que no s'està contractant, no s'estan contractant noves feines. Les noves feines inicialment són contractes temporals. S'han creat aproximadament uns 114.000 contractes fixes, que això suposa, com us surt en l'informe, això suposa un 17,5% de la contractació total, però ens trobem que el 28,5% de la contractació són contractes de menys d'un mes de durada. Per tant, una altra dada també per demostrar la precarització. Davant de tota aquesta situació, per desgràcia, des de la UGT de Catalunya afirmem que la crisi econòmica ja la tenim aquí, ja la tenim en l'ocupació, ja està destruint llocs de treball, les empreses no tenen confiança en la situació econòmica que estem en aquests moments i, per tant, les empreses han deixat de contractar. Preveiem una tornada de les vacances molt dura. Segurament amb expedients de regulació d'ocupació, i si aquests expedients de regulació d'ocupació d'alguns sectors concrets els juntem amb que d'altres sectors que no estan en crisi no generen ocupació, ens situa a l'escac imat en el treballador i, per tant, la situació de crisi econòmica.